La Pedrera de Barcelona ha estat el marc de presentació del projecte Zoo21, una proposta innovadora d'abast internacional per a una progressiva i plena reconversió dels zoològics tal com els coneixem avui dia. I és el canvi de paradigma. Passar de ser una institució dedicada a utilitzar a los animales para ser una institució de utilitat per a los animales, de utilitat per a la protecció animal. El projecte Zoo21, dissenyat per l'Associació Animalista Libera i la Fundació Franz Weber, es basa en la idea de la necessitat i l'obligació de reconvertir els zoològics tenint en compte els drets animals. La proposta del nou model de zoo es basa en 5 punts fonamentals on la ciutadania participi activament, la conservació de les espècies es desenvolupi en els propis hàbitats, la incorporació de tecnologies virtuals i l'educació i el coneixement promoguin l'empatia tant envers les espècies com cap a l'individu i les instal·lacions actuals esdevinguin gradualment centre de recuperació de fauna autòctona. La reconversió dels zoològics a canvi del tancament d'aquests centres es justifica per la impossibilitat d'alliberar tots els animals que ara per ara viuen als zoos, entre altres raons. Existen una serie de razones. Una de ellas es porque cuando se cierran los zoológicos, esos animales no acaban muy bien, los animales que están dentro de los zoológicos. Hoy por hoy, la mayor parte de los animales, por no decir casi todos ellos, no pueden ser liberados, no están en condiciones de ser liberados a la naturaleza, que sería lo que a cualquier persona, en el sentido común, le diría que es lo primero que hay que hacer, pues soltarlos por ahí y que se busquen la vida. Pues eso no es una buena opción. Tampoco existen suficientes santuarios y reservas en el mundo para albergarlos absolutamente a todos ellos, por lo cual los zoológicos no deben cerrarse. Pero tampoco podemos continuar perfeccionando un modelo equivocado. No todos los animales que actualmente están en el Zoo de Barcelona pueden ser trasladados. Más bien creemos que no son ni siquiera una mayoría. El projecte compta amb 2 programes per possibilitar el trasllat dels animals que estiguin en condicions de fer-ho a santuaris o reserves. Hemos preparado un test de esas características para que, una vez se pueda permitir la aplicación del proyecto, poder evaluar cuáles son los animales que pueden estar en fase de traslado. Y es en ese momento cuando pasan a otro programa que es individuos en fase de salida. Durant l'acte s'ha presentat la plataforma impulsora de la campanya Zoo21 a nivell local, integrada per 21 personalitats de Barcelona que han sol·licitat que la capital catalana sigui la primera en aplicar el programa Zoo21, cosa que mantindria com a referent mundial en matèria de protecció animal, drets i innovació. Perquè això demostra que Barcelona és una ciutat avançada, perquè no hi ha cap ciutat avançada al món que no defensi els drets dels animals. Entre les personalitats de la plataforma que han participat a la presentació han estat el músic Gerard Quintana, l'actriu Mònica Pérez, l'advocada Magda Oranic i una desena de representants del món acadèmic que han treballat en el desenvolupament del programa. En el llançament del projecte s'ha proposat un full de ruta de caràcter tècnic perquè tots els zoos del món que desitgin avançar-se al seu temps en puguin disposar, ja que els facilitarà la superació dels canvis que comporta la reconversió dels seus centres en zoos del segle XXI.